He de començar dient que no he tingut l'oportunitat de conèixer personalment la Maria Victòria Oliva. Després de diverses lectures dels seus treballs i de sentir les semblances que hem pogut escoltar, plenes de gratitud i d'emoció, més me n'adono, cada cop més, me n'adono del privilegi que no he tingut. La meva vida col·legial, vinculada més a grups de treball, a comissions, és a dir, a qüestions més tècniques que de gestió, sobretot en l'àmbit de la clínica i la salut, la SIDA, els serveis socials, etc., es mou entre finals dels 80 i dels 90 i no coincidim. Justament és en aquest període, concretament el 1994, que la Maria Victòria rep el reconeixement de col·legiada d'honor. El seu número de col·legiada és el 3.734 i això és així, tot i l'antiguitat, perquè, com alguns de vostès ja sabran, vam tenir una època en què el col·legi era una delegació d'un col·legi estatal i a partir del 85-86, depèn de si ens referim a la inscripció registral dels estatuts, és el 86, el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya és independent de la resta de col·legis, concretament del col·legi que en aquells moments era el col·legi estatal. Per tant, vam tenir que tornar a fer una numeració i això fa que algunes de les persones que segurament en aquell moment no els preocupava el número que els hi tocaria, doncs no són entre els 10, 15, 20, 30 primers números, no? Algunes persones sí que això els preocupava molt i sembla ser que hi va haver inclús negociacions per tenir els números més antics. I això també diu d'algunes persones que això els interessava poc. I els interessava, en canvi, algunes de les coses que hem pogut veure en les semblances que hem pogut escoltar i també en els articles que estan ressenyats en algunes publicacions. I és el juny de 1994 que el col·legi fa una festa per presentar el nou logotip, que és aquest que veiem en aquesta pantalla, és a dir, un quadrat de color blau i un garbuix. Era una època d'explosió de la psicologia professional, que no havia estat segurament en els anys anteriors, i per tant em referiré també a les dificultats que algunes de les persones que ens han precedit en aquesta professió han tingut que salvar. De fet, la meva vida col·legial en càrrecs de gestió o de govern comença el 99 com a vocal d'una junta, segueix en el mandat 2002-2006 com a vicedegà i en l'actualitat, i espero que fins al 2014, com a degà. Certament, el llegat de la Maria Victòria Oliva en la institució professional que representa els col·legiats, que representa bona part dels psicòlegs de Catalunya, és força desconegut. És a dir, no tenim facilitat per guardar producció important d'algunes de les persones il·lustres, dic il·lustres amb tot l'afecte, i per tant poder fer visible, i em referiré una mica a això quan parli dels propòsits del col·legi, és a dir, no tenim un llegat ordenat que ens permeti visibilitzar algunes de les persones que han sigut tan importants en aquesta professió. Per què? Perquè som desordenats? Potser sí, potser aquest garbuix del logotip diu una mica també de nosaltres. El cert és que som tan amplis que abarquem tants àmbits diferents que és com molt difícil que siguem capaços d'ordenar tot el que es produeix. Això és una disculpa. Penso que aquest acte, precisament, pot afavorir, almenys en relació a la Maria Victòria Oliva i a algunes persones més, que ens prenguem en sèrio, seriosament, aquesta qüestió de reconèixer els nostres predecessors i de guardar el seu llegat en llocs que tenen a veure amb la professió. Diria que un pot reconèixer en la seva figura, en la figura de la Maria Victòria, molts valors que ara hem normalitzat, és a dir, que ens sembla que en l'àmbit professional la investigació i la docència són coses com molt normals.
no és tan fàcil, no és tan normal, i més si tenim en compte la presència de dones en aquell moment i de l'arribada a llocs de direcció, és a dir, la possibilitat d'influir en les decisions que les institucions han de prendre des de la figura de les dones. En aquesta seria aquest un element de gratitud. I diria que pels anys 60 i 70, quan movem aquesta història, l'aventura de la psicologia no era gens fàcil. Estem parlant de dones, estem parlant de salut mental i estem parlant d'una realitat a l'estat espanyol que era, si més no, gris. Vull destacar que molt sovint en el seu llegat veiem la referència al servei públic, és a dir, a posar en clau de servei públic aquell coneixement que la psicologia pot aportar a la vida de les persones, especialment dels petits. Dues de les marques que, a part de la seva vàlua indiscutible i que queda patent com a persona, dues de les marques que apareixen en els seus treballs seria la tenacitat en la recerca i la vocació de servei, especialment a una població que a hores d'ara, 2013, encara no disfruta de tots els drets que li reconeix, per exemple, la Carta de les Nacions Unides. I és especialment en la perspectiva professional que jo voldria dedicar les meves últimes paraules en aquest acte. És a dir, el recorregut de les persones que ens han precedit, el recorregut de les persones que poc abans de començar l'acte, de manera informal, comentàvem, és a dir, de quina manera es donaven els mentoratges, les supervisions, és a dir, les relacions professionals en les institucions, quan parlem dels anys 60, 70, 80, no? Es donaven d'una manera fluida gràcies a algunes persones, d'una manera poc ortodoxa potser, si veiéssim els estàndards d'avui en dia, que s'han d'omplir molts formularis, s'han de prendre molts compromisos, etc. Per tant, hi ha persones que se l'han jugat, que han fet fàcil que aquestes relacions de mentoratge, de docència, fossin possibles, i aquí hi ha hagut algunes referències precisament a aquesta dedicació de la Maria Victòria Oliva. Em sembla que una de les gratituds inherents a les persones que van ser pioneres en aquella època seria la de ser innovadores, en castellà diríem rompedores, amb alguns dels motllos que encorseten les relacions professionals. I he sentit també parlar de les línies, els límits, les orientacions no són encorsetaments, sinó ajudes. Estem parlant, doncs, d'aquest tipus d'ajudes, és a dir, dintre d'uns límits, però fent fàcil aquesta relació. Bé, en la meva opinió, el Col·legi Oficial de Psicòlegs de Catalunya, els col·legis en general, han de ser capaços de recollir, i estic compromès amb que això sigui així, de recollir i mantenir visibles les aportacions de les seves figures il·lustres, en sintonia amb les institucions que han pogut, com en aquest cas, en cada persona, gaudir de l'obra d'aquestes persones. I aquí en tenim algunes d'aquestes institucions que anem plegats. Per tant, sigui en la dedicació professional, com a diagnòstic, com a tractament, sigui en la recerca i en la producció literària, podríem dir, d'aquestes persones, o sigui en el seu compromís amb la docència. Per tant, en l'actualitat, que assistim a una certa banalització del mal i del saber, és a dir, que en alguns moments, parlant de psicologia, molts professionals confonen el neurotransmissor amb el símptoma i amb el trastorn i amb el tractament. És a dir, en aquests moments, en aquesta actualitat, la posició de la psicoanàlisi i de la psicologia dinàmica té molta importància conservar-la, té molta importància destacar que és rigorosa i que relaciona realment el saber científic amb la pràctica professional. Per tant, gràcies per compartir el record d'una dona valenta, intel·ligent i compromesa. Gràcies.
Bon dia. En primer lloc, vull agrair la invitació a participar en aquest acte per molts motius que després ja anirem veient. Agrair a l'organització, agrair també a l'equip de Ganal i al degà de la Facultat de Psicologia de la Universitat de Barcelona per haver delegat en mi la representació de la facultat i estar aquí també no només com a companya i amiga de la Maria Victòria, sinó també com a representant de la facultat on ella va treballar molts anys, que després explicaré. Però, en segon lloc, ho dic en segon lloc, però no és menys important. També em sento molt emocionada per estar aquí en aquest homenatge a una persona amiga, a una amiga i a una mestra a la qual jo estimo molt. Aleshores, el que volia a partir d'aquí és referir-me amb una curta exposició a la trajectòria, sobretot dins de la Universitat de Barcelona, de la Maria Victòria Oliva. En primer lloc, la seva part com a estudiant a la Universitat de Barcelona també. Va estudiar la llicenciatura en Filosofia i Lletres, donat que en aquell moment no existia la Facultat de Psicologia encara. Va ser companya de curs amb persones com Maria Aurèlia Campmany, Joan Triadú, Miquel Siguant, entre altres, tots ells molt coneguts. I realment crec que van ser uns molt bons companys de viatge acadèmic de la Maria Victòria en aquest viatge que ella va emprendre. Penso que aquest edifici històric va ser testimoni d'aquests estudis que ella va seguir junt amb aquestes personalitats. Com he dit, no existia encara en aquell temps els estudis de psicologia organitzats com a llicenciatura, com a tal, i ella va estudiar aleshores, un cop acabada Filosofia i Lletres, el pla d'estudis del diploma de Psicologia Aplicada, obtenint aquest diploma a l'abril del 1971. No va trigar gaire en ser convidada pel professor Siguant, aleshores catedràtic de Psicologia de la Universitat de Barcelona i excompany seu de la carrera, va ser convidada, dic, a impartir docència en els novíssims estudis de la Facultat de Psicologia, estudis inaugurats i promocionats en aquesta universitat pel mateix professor Siguant. Amb l'entusiasme que la caracteritzava, va començar ja el curs 1972-73 a impartir, en primer lloc, assignatures com, en aquell moment eren en castellà, Desarrollo afectivo del niño, Diagnóstico infantil, i al llarg d'un curs també va impartir pràctiques d'estadística. Finalment, es va constituir com a encarregada de curs de l'assignatura Psicologia Dinàmica Infantil a partir de l'any 82. Aleshores sí que en català. Encàrrec que va exercir fins a la seva jubilació. Aquesta era una assignatura en la que ella aplicava o s'aplicaven en el programa els coneixements psicoanalítics a l'estudi de l'evolució normal i patològica del nen i de l'adolescent. El seu interès com psicoanalista per la psicoanàlisi aplicada als nens va ser la principal línia conductora del seu treball a la universitat. Això es pot veure no només en els títols de les assignatures, els seus programes, però també amb la seva pràctica clínica i en les seves publicacions. L'any 1980 em va convidar a col·laborar amb ella en la seva assignatura Psicologia Dinàmica Infantil per ajudar-la a impartir classes en els grups de tarda. Ella donava classe als grups de matí. Era una assignatura obligatòria. Troncal, com diríem ara. En aquell moment va ser quan va començar la meva participació docent a la Universitat de Barcelona, que ha continuat fins a l'actualitat. Realment li dec, doncs, a la Maria Victòria moltes coses que he après i evolucionat en l'àmbit docent i acadèmic. Ella va creure sempre
en la importància que la psicoanàlisi s'impartís a la universitat i també em va recolzar sempre en que jo continués aquesta tasca que ella havia començat. Sempre em va animar i va recolzar en temps difícils la meva tasca. I posaré un exemple breu que va ser en el moment en què jo em vaig presentar a les oposicions. Com podeu imaginar, la psicoanàlisi no tenia un terreny fàcil a dintre de la universitat, sempre hi havia dificultats de diversos tipus. Doncs en el moment de les meves oposicions, en el segon exercici i definitiu, a l'entrar a l'aula on havia de desenvolupar la meva explicació, allà estaven a primera fila en Francesc i la Maria Victòria, així com Tertus Kelinen, Pere Folk i Eulàlia Torres. Com podeu imaginar, amb aquest recolzament no em va ser tan difícil com m'havia sigut el defensar la meva posició i el poder guanyar les oposicions. I és una cosa que estic molt agraïda. També un altre aspecte que ella va desenvolupar a la facultat o que va intentar desenvolupar va ser on va mostrar la seva empenta i determinació, va ser en mostrar els seus coneixements i conviccions, sobretot per la importància que la pràctica clínica entrés a la Facultat de Psicologia. En l'ensenyament de psicologia, lluitant en aquest sentit amb altres professors, principalment amb el doctor Pere Folk, que impartia l'assignatura en aquell moment de psicologia dinàmica. Maria Victòria Oliva va ser una professora sempre molt valorada, primer de tot pel professor Siguan, que la valorava molt, tant la seva docència com els seus coneixements, però també molt valorada pels seus companys professors. Jo vaig compartir uns anys de docència amb ella i vaig poder també veure com els companys professors del departament i de la facultat la valoraven i tenien molt en compte la seva opinió. I, per suposat, també molt valorada pels alumnes. Sempre estava oberta, disposada en el seu despatx a atendre les consultes dels alumnes, a contestar preguntes, a estar disponible per tothom, per tots els alumnes que volguessin rebre una orientació, no només sobre l'assignatura que ella impartia, sinó en altres àmbits de la psicologia, del futur professional d'aquests alumnes. La recordo també ajudant a orientar els alumnes que demanaven del seu consell, ajudant-los a orientar sobre el seu futur professional, sobre un cop acabada la carrera com podien buscar o derivar la seva experiència professional. Per tant, crec que, però sobretot voldria destacar també el seu interès en difondre i en treballar a fons tot el que era psicoanalític, però sobretot també molt aplicat a la infància i a l'adolescència. A les seves classes estaven plenes d'exemples clínics de la seva experiència obtinguda en la seva pràctica i els alumnes estaven encantats. Com sabeu, a la Facultat de Psicologia encara ara es fan molt poques pràctiques clíniques i les seves explicacions respecte a la seva experiència clínica eren molt completes i molt valorades pels alumnes. Doncs acabo aquí, moltes gràcies. Bé, jo crec que Maria Victòria Oliva va ser una psicoanalista d'excepció. Jo dic en el sentit més propi del terme. És a dir, no tant per destacar-la per damunt dels altres, sinó per posar en evidència un fet que jo crec remarcable en la seva trajectòria dins la societat psicoanalítica a la qual va pertànyer, la Societat Espanyola de Psicoanàlisi. I aquest fet excepcional va ser per mi
que la personalitat de Maria Victòria va surar sempre dins de la institució. Per això dic excepció, perquè, com sabeu, a les institucions sempre, en major o menor grau, s'imposen unes dinàmiques que poden ofegar la personalitat individual. Fa un moment el Josep Vilajoana parlava que ell havia sabut trencar, em sembla, corsers o coses així. Jo crec que defineix molt bé la seva personalitat, és a dir, com ella mantenia la seva personalitat dins també dels àmbits institucionals en els quals es va moure. I el seu origen, com s'ha explicat aquí, hi ha coses que suposo que ja seran repetides. Com a psicòloga, primer com a filosofia i lletres, psicòloga, després quan ja va fer la seva anàlisi personal, es va integrar en la societat psicoanalítica, després a la seva dedicació a l'assistència pública, el seu interès pels nens i per les famílies, i pel nen dins la família, la tasca a la universitat. Totes aquestes eren pertinences a les que es va saber mantenir fidel, les va saber integrar harmoniosament en aquella manera seva tan pròpia de cuidar dels altres, que en realitat era la seva gran passió. Crec que el millor homenatge que puc fer a Maria Victòria Oliva, des de la meva condició actual de president de la SEP, és glossar aquesta manera seva d'entendre la psicoanàlisi, més que no fer-vos un llistat d'activitats, perquè això crec que també és coherent amb la personalitat d'ella, la Maria Victòria que jo vaig conèixer i amb qui vaig tenir la sort de conviure tants anys a Sant Pere Claver. Jo ho faré ara en les seves pròpies paraules. En primer lloc, hi ha en el primer número de la revista catalana de psicoanàlisi, que està datat a la primavera del 1984, hi ha una nota, en les primeres pàgines, una de les cap als principis, hi ha una nota de la Maria Victòria Oliva introductòria a les conferències que es van fer en ocasió de l'homenatge a Melanie Klein en el centenari del seu naixement. I jo la cito, diu: en la reunió d'un grup d'investigació constituït per alguns professors del Departament de Psicologia Evolutiva, sorgí la idea que la universitat patrocinés un homenatge a Melanie Klein. Aquesta idea anà prenent cos. Se suggerí la possibilitat de fer venir la doctora Anna Segal. Els dies que seguiren foren de febrosa il·lusió, de preocupació i de dificultats. El projecte s'anà perfilant, ampliant-se en dos sentits. Llavors ella explica que aquests dos sentits va ser la col·laboració també del Col·legi de Psicòlegs i de la Societat Espanyola de Psicoanàlisi, la qual oferí la nostra societat la participació de Júlia Coromines, Tertus Kellinen i Pere Folk. I més endavant afegeix: a la universitat l'acceptació d'aquest cicle fou pràcticament general. El gran saló de graus fou insuficient en molts moments. Se sentia el doctor Siguan, que abans ha sortit aquí també, que exclamava: no em creia pas que la psicoanàlisi tingués tant poder de convocatòria. Fins aquí la cita. Però vull aturar-me en una expressió que està dita per ella mateixa, que deia dies de febrosa il·lusió. Són les seves paraules i crec que podríem dir que és una mena d'autorretrat, com un pintor que es pinta a si mateix. Perquè podem imaginar molt bé aquest moment en què s'uneix la Societat Espanyola de Psicoanàlisi, el psicoanàlisi, doncs, la Universitat de Barcelona, el Col·legi de Psicòlegs, al voltant de la figura cabdal de Melanie Klein. I això podem afegir el fet que, a més, ella tot això ho pot després explicar-ho i resumir-ho en el número primer de la revista catalana de psicoanàlisi. Quina il·lusió que li feia. Si seguim el fil conductor de la il·lusió, en les paraules de Maria Victòria Oliva, trobarem que 2 anys més tard, en un butlletí de la Federació Europea, hi ha un debat sobre la psicoanàlisi a la universitat, i ella explica: el 1969 se'n va demanar de donar un curs a la Universitat de Barcelona, això ja ho ha referit abans la Maite Miró també, dins del Departament de Psicologia. Mai fins aleshores un psicoanalista havia ensenyat a la universitat com a professor. I mai abans una matèria havia sigut tractada des d'un punt de vista psicoanalític. En aquesta contribució que ella fa, després és un text que va seguint, ella argumenta i es situa clarament a favor de la presència de la psicoanàlisi a la universitat.
i comparteix l'opinió d'alguns col·legues, altres potser ben contraris, de que aquest contacte evita que la psicoanàlisi es reclogui en un gueto i obliga a revisar contínuament els seus punts de vista, el contacte amb la universitat i, per tant, amb la ciència. 10 anys més tard, d'aquell 1982, del centenari de Klein, trobem un treball clínic que també ha citat l'Antònia Grimal abans, presentat a la Societat Nostra, amb el suggerent títol de Il·lusió i capacitat simbòlica. I ella diu que es proposa estudiar la il·lusió tal com l'ha trobada en la seva experiència clínica en pacients. Cito i repeteixo, potser el que ja ha dit l'Antònia Grimal, però m'ha semblat prou... em disculpo si soc redundant, però ella diu al principi que per ella la paraula il·lusió comporta el sentiment d'alguna cosa agradable que es projecta en el futur. Aleshores, ella busca, com s'ha dit abans en el diccionari, Fabra, i es desil·lusiona, perquè veu que en allà l'accepció que hi ha sobretot és la d'una falsa aparença, una esperança sense fonament. Per això després ella se'n va en el diccionari etimològic de Coromines, que suposo que és un nom que us sonarà, Joan Coromines, germà de Júlia Coromines. I hi ha l'origen, com s'ha dit abans, relacionat amb la paraula ludere, o sigui, joc. Per tant, ella ens explica com ella va trobant que la il·lusió no és solament un error, una esperança vana, sinó també alguna cosa que es pot anar desenvolupant i que permet projectar cap al futur aspectes desitjables. I aquesta evolució està amb la capacitat de simbolització. Jo penso que no és casual que trobem en Maria Victòria Oliva tantes referències i tant interès en conèixer millor la il·lusió i situar-la també en el context del seu treball clínic. Ella va ser una persona il·lusionada, però no il·lusa. Era conscient del moment pioner que vivia, que avui n'estem parlant en molts moments, però també de les dificultats. En aquest treball clínic de la il·lusió i la capacitat simbòlica acaba de la següent manera, fixeu-vos. Aquesta nit, paraules d'ella, al ficar-me al llit he agafat el llibre Digues que m'estimes encara que sigui mentida, de Montserrat Roig, i de seguida em sortien a l'encontre unes frases que semblen plasmar el meu neguit. Qui pot creure que amb les paraules deturarà l'avanç del mal, farà desaparèixer la crueltat? Les paraules no signifiquen el mateix per tothom. No podem dir, doncs, que Maria Victòria no fos conscient de les dificultats de posar paraules als sentiments, als moments de la vida. La limitació de la capacitat simbòlica compartida, per tant, de la poesia i la literatura, la paraula que fem servir sempre en la nostra relació amb els pacients. I tot i així, ella el 1938 havia escrit, ho sentireu després a la cantata, està aquí darrere en el cartell, havia escrit «O nit, dolça d'estels, rossa de lluna, o tendra plenitud, vida rodona». Què fem amb les nits que no hi ha estels, que no hi ha lluna, amb la freda buidor? Maria Victòria era una persona il·lusionada, entusiasta. Conscient, doncs, de que havia viscut moments excepcionals i també que hi havia dificultats per mantenir aquests moments. Va ser una psicoanalista d'excepció i ella ens diu: sapigueu viure i mantenir la vostra il·lusió. Moltes gràcies. Gràcies, David. Aquest text que llegiré ha estat escrit conjuntament amb en Josep Coromina i jo mateixa. Hem viscut un somni. Aquesta expressió de la Maria Victòria cap al final de la seva vida ens ha suggerit un repàs dels anys que vam compartir en aquesta clau. Vam iniciar el trajecte en els darrers anys 70 del segle passat.
La Maria Victòria estava organitzant un equip de professionals per atendre la població infantil i juvenil i les seves famílies, a requeriment del doctor Jordi Font, a l'Hospital Sant Pere Claver. Era un dels pioners en el país. Coincidien diversos inicis i una colla de psicòlegs i psiquiatres fèiem les nostres primeres passes en el món professional. Érem de les primeres fornades de psicòlegs, de manera que havíem d'anar descobrint quina era la nostra tasca professional. Estàvem també en els inicis de la nostra formació en allò psicoanalític. En aquell temps tot estava per fer, o potser no tant, però en molts moments ho semblava. Hi havia poques experiències conegudes, però malgrat les poques que teníem a l'abast, sempre hi havia la indicació clara de partir de l'experiència pròpia i que fos des d'aquesta que entréssim en diàleg amb d'altres. Per això ja estàvem abocats, portats per un entusiasme vigorós i esperançat. Només el temps i una certa distància ens permet albirar l'abast de la tasca on ens vam ficar. La gosadia que ara potser hi veiem no la vam copsar, encara que potser la vam patir. L'aplicació de la concepció psicoanalítica a la població general era un repte que només el podíem afrontar des de la ingenuïtat dels novells i del suport ferm i decidit de la Maria Victòria. Va ser una dona agosarada, treballava amb serenitat, fermesa, intel·ligència i una esperança que es posava a prova dels molts obstacles i amenaces que ens van acompanyar sempre. El projecte de dur a tothom, inclosos els més febles i desprotegits, ni que fora una petita millora en la seva salut mental, va ser un propòsit dut amb determinació infatigable, segurament emparada per la seva formació com a assistent social, psicòloga i psicoanalista. Com no podia ser d'altra manera, hi vam esmerçar esforços de tota mena, començant per les sessions de treball nocturnes, seguint pels llargs matins clínics dels dissabtes, molts anys de treball no remunerat, seguits per més anys de remuneracions simbòliques i de la conquesta de despatxos una mica destartalats i llòbrecs dels que a vegades ens havien de fer fora els companys d'altres especialitats. Una de les ensenyances de la Maria Victòria va ser el profund respecte pels pacients, per tots i cadascun, el mateix respecte per tots els components de l'equip, el reconeixement de la responsabilitat de cadascú mai posada en qüestió, l'exigència de la feina ben feta, que vol dir sempre millorable, el no estalvi de la crítica per dura que en ocasions podia resultar, ben lluny l'autocomplaença, l'adulació, la falsedat en tots els ordres. Un dels aspectes més interessants dels que ens vam abeurar va ser la de no defugir el conflicte, ans al contrari. Va fomentar la capacitat de suportar-lo i afrontar-lo, eludint sortides fàcils o còmodes. Aquesta va ser una de les condicions segurament més fonamentals del procés, del creixement de tots plegats. La Maria Victòria tenia una intuïció clínica admirable. A moments ens semblava gairebé màgica, que la duia a comprensions profundes i certeres. Una mica temuda a l'hora de les presentacions clíniques, molt treballades, que es podien veure compromeses en pocs minuts. Només el pas del temps ens permet la consciència dels reptes que vam afrontar, la immensitat de la tasca, malgrat les carències i limitacions de la nostra inexpertesa, de les nostres limitacions de novells. Avui, passades unes dècades, en la recta final de la nostra tasca en la institució, pensem que potser hem fet possible, en alguna mesura, aquest treball somiat. Potser d'això es tractava, aconseguir ampliar i consolidar la nostra tasca professional. Això ens honora i honora encara més qui va ser l'inici, qui va propiciar-lo. El Jaume Aguilar, company i amic destacat, va portar coneixements actualitzats des de la neurologia i la psiquiatria, fomentant un diàleg interdisciplinari.
Va ser durant anys el que va fer possible la continuïtat de la seva tasca. Junts varen transitar durant molts anys pels difícils camins de la recerca empírica en psicoanàlisi, que encara perdura. Una part dels aconseguiments és l'assentament i consolidació dels tractaments psicoterapèutics reglats en l'equip de la UPPIJ i dels tractaments aixoplugats sota la denominació de pensament i comunicació que us n'ha parlat la Mercè Seriol. La seva pervivència en si mateixa ja és un prodigi de tenacitat, de perseverància, de coratge, i més quan es coronen publicacions. Una altra part d'aconseguiments ha quedat més concretada en l'equip d'atenció primària a la infància i adolescència, primer CAPIB, actualment CESMIG, Centre de Salut Mental Infantil i Juvenil, nascut el 1991. Comportava un nou repte, un altre començament emparat amb la proposta de l'administració. La creació d'aquest equipament va comportar una diversificació de les tasques, l'esdeveniment de 2 equips i l'enrenou propi de posar en marxa un nou equipament que durant anys havíem estat assajant conjuntament. No podent ser exhaustius, volem destacar que a l'assistència primària ens vam endur el valor d'un bon procés diagnòstic, l'aportació terapèutica proporcionada a través d'un reguitzell de visites al llarg d'un temps, les intervencions breus en què s'impulsa el desenvolupament a un graó superior, la importància del treball social, de l'assessorament psicopedagògic, és a dir, el treball interdisciplinar i el treball amb les famílies. Potser una de les aportacions a la que hem donat més desenvolupament i aprofundiment ha sigut el treball amb els pares. Si bé Maria Victòria va romandre especialment lligada a la UPPIJ, sempre ens va acompanyar en el CESMIG, amb les seves supervisions. Ens va seguir aportant suport, consolidació dels aconseguiments i ànims per intervencions intrèpides, sempre amb generositat, alegria, optimisme i un exquisit sentit de l'humor. En els darrers anys ja havíem instituït un seguit de bromes en les interpretacions dels dibuixos, en què exposàvem punts de vista diversos, de vegades contraposats, i ens permetíem expressar-nos una mica també infants. Mirat des de la talaia del moment, és ben clar que vam viure un somni, que vam tenir una immensa sort que perdura en forma de càlida claror que ens omple de vigor. Acolliment, calidesa, sense defalliment, una presència indestructible. Va recórrer un llarg camí amb el seu marit, el doctor Francesc Cantavella, metge de nens, interessat per acostar la pediatria a la psiquiatria i la psicologia. Tots dos enamorats de la seva feina, es varen dedicar a la seva passió, aconseguir una millor qualitat de vida per als infants i les seves famílies. Gràcies, Maria Victòria.